nosaltres avui és un dia important. Sabeu que la seguretat és la principal prioritat del govern de la ciutat i el fet que avui tinguem aquests 9 agents incorporats a la policia local n'és una prova més. També és una de les accions dels nostres plans, de la nostra estratègia per millorar la seguretat al conjunt de la nostra ciutat. Sabem que la seguretat ciutadana és competència de la Generalitat de Catalunya, però nosaltres fem els màxims esforços per seguir millorant la seguretat a la nostra estimada ciutat a Mataró. Uns esforços que entenem des de la col·laboració colze a colze amb la resta de cossos de seguretat que operen a la nostra ciutat, a Mataró. I també, com us deia, amb l'esforç i les ganes de seguir treballant per millorar la seguretat a Mataró.